Bon dia des de la Pobla de Massaluca Alta. Estem a 25 graus de temperatura, 42% d'humitat. Fa un ambient molt suau, amb un aire descalfat i tenim un cel calitjós per la pols en suspensió. Bona tarda, doncs sí, aquest cel terrós per la pols sahariana, però també mala mar i, per tant, encara mantenim la precaució perquè es mantindrà aquesta mar remoguda. Veiem aquesta fotografia des de Badalona, però bona part de la façana litoral. Però sí, el que hem tingut...